temps era temps, quan els animals parlaven i les persones encara no existien, mireu, hi havia un personatge que crec que coneixeu. El sol vivia a la terra. Sí, no vivia al cel com ara nosaltres el coneixem. Vivia a la terra i tenia una molt amiga. La lluna també vivia a la terra i era molt amiga del sol. Els hi agradava molt jugar junts. Un dia anaven a casa del sol i jugaven allà tot el dia. I un altre dia anaven a casa de la lluna i jugaven també tot el dia. Però mireu, el sol i la lluna tenien una altra molt amiga. Us la presentaré. L'aigua també vivia a la terra, com el sol i la lluna. I fixeu-vos que també era tan amiga del sol i la lluna que cada tarda ells dos anaven a jugar a casa de l'aigua. Cada tarda. I tots tres s'ho passaven d'allò més bé. Un dia, el sol li va fer una pregunta a l'aigua. Escolta, aigua, per què no vens mai a casa meva a jugar? La lluna i jo sempre venim a casa teva, però tu no vens mai a casa nostra, per què? I l'aigua li va contestar: Sol, jo és que tinc una família molt gran, tan gran que no hi cabríem a casa teva. El sol va dir: Aigua, jo vull que vinguis un dia a casa meva, amb tota la teva família. Em posaré a construir una casa més gran. I així, el sol va començar a construir un pis damunt de la seva casa. Fixeu-vos, el primer dia va construir aquest pis. Li va posar un altre terrat i li va fer un parell de finestres perquè així l'aigua pogués venir-la a veure. El sol li va preguntar a la lluna: Lluna, tu creus que amb aquest pis l'aigua podrà venir a jugar a casa? I la lluna li va dir: No, l'aigua no hi cabrà, de seguida l'omplirà. Així que el sol va dir: Doncs construiré un altre pis. Es va posar a construir un tercer pis. Li va posar el seu terrat i un parell de finestres. Segur que ara l'aigua ja hi cabrà. I el sol li va preguntar altra vegada a la lluna: Lluna, tu creus que ara l'aigua ja hi cabrà? I la lluna li va contestar: No, l'aigua no hi cabrà, de seguida l'omplirà. El sol va decidir que encara construiria un altre pis. Va fer un quart pis, ben amunt, ben amunt, per damunt dels núvols i per damunt dels arbres, amb un parell de finestres més. El sol estava cansadíssim. Li va preguntar a la lluna: Ara ja sí que l'aigua hi cabrà? La lluna tenia els seus dubtes i li va dir: Jo crec que no, l'aigua no hi cabrà, de seguida l'omplirà. Però el sol estava tan cansat que va dir: M'és igual, jo vull que l'aigua vingui a visitar-nos, ja li diré. Aigua, ja pots venir amb tota la teva família. He construït 4 pisos. Jo crec que hi cabràs. Així que l'aigua, mireu, va avisar
a tota la seva família i els hi va dir que anessin tots junts cap a casa del Sol. Sol, que podem entrar. I el Sol els hi va dir: sí, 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 benvinguda, com estàs? Ja podeu passar. Així que l'aigua, mireu, va entrar amb la seva família i van començar a omplir el primer pis. Estava ple de peixos, fixeu-vos, peixos de tots colors. Van començar a omplir el primer pis de casa del Sol i no paraven d'entrar tota la família. L'aigua, una mica preocupada, li va dir al Sol: escolta, Sol, podem entrar al segon pis? Entreu! Sí, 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 benvinguda, com estàs? Podeu passar. Així que l'aigua i tota la seva família van començar a omplir el segon pis. Mireu, tot de peixos de tots els colors van començar a instal·lar-se al segon pis de casa del Sol. L'aigua, una mica preocupada, li va dir al Sol: escolta, Sol, podem seguir pujant al tercer pis? I el Sol li va contestar: sí, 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 benvinguda, com estàs? Pots passar, pots pujar. Així que l'aigua, decidida, va seguir pujant al tercer pis. Fixeu-vos, tenia una família tan i tan gran que no parava d'omplir la casa. Estava una mica preocupada l'aigua, perquè ja tenia gairebé tota la família, però encara en quedava més. Així que li va tornar a preguntar al Sol: puc seguir pujant? I el Sol, una mica també espantat, li va dir: sí, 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 benvinguda, com estàs? Podeu passar, podeu pujar. I van seguir pujant tota la família de l'aigua. Estaven tots omplint el quart pis. Fixeu-vos, van arribar fins a dalt, ben amunt, per damunt dels arbres i per damunt dels núvols. Ai, els coralls i els peixos de tots colors, que el Sol i la lluna es van quedar damunt de tot de la casa, i l'aigua anava pujant i anava pujant ben amunt, tan amunt que estaven a punt de caure el Sol i la lluna i van haver de fer un salt cada un. Mireu, el Sol va pujar fins a dalt de tot i la lluna va pujar fins a l'altra banda i allà es van quedar per sempre. Van decidir que per veure tots dos a l'aigua, doncs mireu, el Sol sortiria de dia i la lluna sortiria de nit i seguirien jugant amb l'aigua tota la seva vida, fins ara, tal i com nosaltres els coneixem. I conte contat, conte acabat.